cop has perdut les claus, t'has deixat el mòbil o t'has perdut pel carrer? I si hi haguessin llocs segurs pels infants quan som al carrer? Sembla que l'Abril necessita ajuda. Acompanyem-la. Hola, nois, com esteu? Volia explicar-vos que la perruqueria Adriana Marín forma part del Comerç Amic. Així puc ajudar els nens i nenes que es troben en una situació complicada o tenen alguna necessitat, fer una trucada o anar a un bany, d'acord? Així podeu anar més segurs cap a l'escola. Aneu amb compte! Els camins escolars, les petjades i el logo del Comerç Amic. Nens i nenes, ja sabeu, Comerç Amic!